Parlar del misteri de Reis és parlar de Gata. Parlar de Gata és parlar del misteri de Reis. Un dia màgic, els Reis Mags, però és veritat, té màgia, té màgia. I conforme es faci, doncs molta més encara. El misteri dels Reis per a la gent de Gata és un sentiment, és un sentiment. A tan gran rei com Herodes de Judea, ses majestats de l'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. El misteri de Reis en Gata s'ha convertit en un referent en tota la comarca i, degut al nomenament que té, està sent un exponent de cara també a tota la província. La il·lusió és l'últim que es perd i la il·lusió és el que teníem nosaltres. Jo l'únic que tinc que dir, agrair sempre a tot el personal que ha existit durant tots aquests anys i més i ajudant els Reis desinteressadament. Hi ha moltíssima gent darrere de tot això que no es veu, que és molt bonic tot aquest dia. No us desperdigueu. I per a mi és una il·lusió veure tots els xiquets i jo també tinc molta il·lusió. És molt gran, és algo molt gran. Jo anime a tota la gent que puga viure-ho encara que siga una volta, que isquen de repartidors, que puguen viure aquest moment de veure aquesta il·lusió tant en xiquets com en majors. Arribar a una casa i nomenar el nom d'un xiquet i el xiquet es queda i sa cara, això no es paga en diners ni res. Això és el més bonic que té la cabalgata. És una dramatització i és un tema que comporta el repte, és la màgia. La màgia del nostre poble, la màgia per a xiquets i la màgia per als majors. És la innocència dels xiquets. Estar esperant no el fet material de regal, sinó l'arribada de Reis. Entonces, ese dia la màgia fa que tots tornem arrere i que ens puguem convertir en ese xiquet que ese dia torna a creure'n en la màgia dels Reis. Aquest dia el coret s'apreta una miqueta i diu, hosti, que venen els Reis, no? Que venen els Reis. I no ho sé, així des de que va posar en marxa, jo trobo que tot el poble ho viu en il·lusió, dels més xiquets als més majors.